Próxima parada, amb Susana Lliberós i Joan Espinosa. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada, com estan? Benvingudes, benvinguts a Pròxima Parada, al magazín de les vesprades de la ràdio de Punt. I avui fem parada, per a tots els que ens escolten de manera habitual, fem parada fora de l'estudi, sí. O sigui, que no seria, no sé si seria fer parada. Estem des de l'auditori del museu Nino Bravo d'Aielo de Molferí. I potser ens preguntaríem per què, i ens sobren de fet els motius enguany. Bé que ho sabem, hem celebrat l'any Nino Bravo, i era de justícia que este programa, Pròxima Parada, li dedicara pràcticament un monogràfic a este fill insigne d'Aielo, de la Vall d'Albaida i València Universal, que és universal, que va portar la seva veu i la seva música per tot el planeta. No coneixem ningú, jo crec que tu tampoc, Susana, ni jove ni major, que no sàpia seguir la lletra d'alguna de les seues cançons. I si voleu, no fem la prova, Susana. Veus? Mira, jo ja no estaria dins d'això, o si més no, començar. Com vols que ho fem? Què proposes? Mira, proposi. Sí. Primer de tot, un fortíssim aplaudiment per a este públic que ens acompanya al Museu Nino Bravo. Molt bé. Li donem molt les gràcies per vindre i per compartir estos minuts amb nosaltres. I segona qüestió. Què més? Sembla bé, fem ixa prova. Que ens canta, me la jugue, que el 99,9% de la gent que està ací sabrà seguir la lletra d'este primer aperitiu musical que, de fet, ja està sonant esta mateixa vesprada. Ho provem? Aprovem-ho. Benvinguts i benvingudes a Pròxima Parada. Que sona la música? La vesprada. Ho provem? Aprovem-ho. Benvinguts i benvingudes a Pròxima Parada. Que sona la música? Pròxima parada, les vesprades de la ràdio d'Apple. Escolta'm, saps què ha passat? Que ara no tinc ganes de parlar, només tinc ganes de cantar. Ja, però tu eres cantaora de per si. Jo sóc cantaora de per si. Ja ho porta. No sé, però avui hauré de ser, molt, avui hauré de ser cantaora de per no, perquè tenint així el que tenim, avui haurà de ser que no. Molt bé. Obrim taula de redacció, obrim este programa, obrim la taula especial, programa especial, programa amb una obertura especial des d'Aielo dedicat a Nino Bravo, amb una de les filles del cantant, Amparo Ferri. Com estàs? Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Que benvinguda. I també tenim José Francisco Alférez, gendre de Nino Bravo. Com estàs, José Francisco? Hola, què tal? Buenas. Un plaer ja de tindre-vos els dos ací per a xerrar. Per a raonar, sobretot, amb de la figura de Nino Bravo. Enguany, bé que ho sabem, fa 50 anys que va faltar Nino. I m'imagino que haureu viscut amb moltíssima intensitat tot el que s'ha donat de si al llarg d'estos 365 dies que estan a punt d'acabar. No sé com ho heu viscut. Comencem per Amparo. Vinga, com ho has viscut tu? Hizo yo. Ha sido un año súper intenso, súper emocionante, inolvidable. Gracias a él hemos vivido momentos muy, muy especiales. Y eso ha sido gracias exclusivamente a él, ¿no? Porque nos toca a nosotros vivir esas emociones porque él no está. Y estamos súper agradecidos a todo el mundo porque Nino Bravo, después de 50 años, él y todo el mundo ha hecho que siga estando aquí, ¿no? Con nosotros. Bueno, yo por mi parte, pues lo primero es, creo que en este año que se ha hecho el... Bueno, yo por mi parte, pues lo primero es, creo que en este año que se ha hecho el reconocimiento a todos los fans de Nino Bravo, que en todos los actos que hemos se han elaborado este año han participado al 200%. Ha sido increíble la acogida que ha tenido por parte de todos los fans. Y lo mismo, pues eso, decir que ha sido muy emotivo y que pues eso, la alegría de seguir, de que sigue Nino Bravo vivo.
I tant, perquè comentàvem al principi que segurament no hi ha ningú que no se sàpiga les cançons, no? Almenys alguna de les cançons, no només valencians, vull dir, arreu del món. Però, clar, el fet de que s'han fet tants actes durant enguany, que s'han sentit tant les seues cançons novament, que s'ha conegut sobre la seva figura, penseu que ha servit en part per a reivindicar novament i posar on calia la figura de Nino Bravo? Sí, yo creo que sí. De todas maneras, es lo que nosotros pensamos, la familia, ¿no? Que al final tiene que pasar un tiempo considerable para que las cosas se pongan en su sitio. Entonces, han pasado 50 años, Nino Bravo ha demostrado, gracias a todo el mundo, que sigue aquí. Y entonces, universalmente, institucionalmente, pues se le ha hecho ese reconocimiento, ¿no? Pero al final tiene que pasar un tiempo para que eso suceda, ¿no? Y se lo ha ganado con creces. A pols. I tant que sí. I jo no sé si al llarg de tot este temps, de tots estos actes, perquè n'heu tingut molts i molt variats, i a més, algun d'ell tindrem ocasió de repassar-lo així en este programa especial de Pròxima Parada, no sé si vos heu trobat amb algú molt, molt, molt jove que ha tingut l'ocasió d'acostar-se a la figura de Nino Bravo i de la seva música, que probablement desconeixia i que gràcies per assistir-se a la figura de Nino Bravo i de la seva música, que probablement desconeixia i que gràcies precisament a aquest any que li hem dedicat a Nino Bravo s'ha pogut acostar a la seva música. No sé si... Noves generacions, no? Generacions. Que no el seguiren. Sí, sí, por supuesto. Yo, de todos los actos que se han hecho, han aparecido. Que nosotros hicimos un acto de Noelias en Valencia, en el Ateneo Mercantil, y vinieron muchas jovencitas que sus padres les habían puesto Noelia por Nino Bravo y que siguen escuchando a Nino Bravo, por supuesto. Sí, yo creo que sí que ha influido en muchas generaciones. Niños que vienen emocionados y vienen a la presentación del libro, a un concierto, a cualquier acto. Y claro, te hace mucha gracia, ¿no? Porque dices, chiquillo. ¿Cómo lo has descubierto, no? Sí. Es que, hombre, es porque lo ha escuchado en su casa, ¿no? Pero bueno, un niño puede escuchar en su casa lo que oyen sus padres y decir, vaya. Y no coña, apasionarle. Lo que oyen sus padres y decir, vaya. Y no coña, apasionarle. Exacto, sí, exacto. Sí. No, y están súper enamorados y admirados por Nino Bravo, ¿no? Y ellos son los que van a conseguir que Nino Bravo siga estando. Mucho más tiempo, desde luego. Efectivament. No, recordo perfectament quan anunciàveu l'acte de Les Noelia, no? Com va anar l'acte de Les Noelia, no? Com va anar? Vull dir, van vindre moltes? Això va ser sí, bueno, sí, al final se juntaron entre las que vinieron de Madrid y Barcelona, sí. y de Valencia también, pues nos juntamos allí, se juntaron sobre unas 40 chicas. Y la verdad es que estuvo muy, muy bonito, fue un acto muy bonito, sí. Y mira, yo voy a recordar también un altre dels actes que, per particular, crida molt l'atenció. Fa, jo què sé, farà dos setmanes, no?, la Marató de València. Escolta, que xulo això, no? Sí, estuvo genial. Nos pegamos un madro, íbamos viendo cómo iban saliendo todos los supercorredores y en cada salida ponían a libre... Entonces escuchabas en Valencia. Mira, se me pone aquí. No, a mí también. A mí también. Ahora Matís, que vos dices. Sí, es que señora. Cuando venías a piel en la de gallina. Salida, veías. Fe, que te la piel de gallina, sí. Totalizada. Es que veías venir a todo ese. Sí. No. Saltando y cantando las canciones. Era una alegría. La verdad es que muy bonito. Sí. Un artista transversal, fins i tot en una prova esportiva de primera línia, allà també va quallar la música. Bueno, una cosa, vos dic, i ja ho sabeu, no només una prova esportiva, vull dir, transversal del tot, perquè tan libre com mi tierra s'han convertit tot, perquè tan libre com mi tierra s'han convertit en marxa mora i cristiana. Escoltem-ho. Ho escoltem? Això sí que és pertànyer realment, no?, i integrar-se en la cultura i en la festa valenciana. Què vos semblen aquestes versions? Bueno, nosotras que somos no somos de Aielo, nacidas en Aielo, pero bueno, queremos muchísimo a Aielo y a toda la Vall d'Albaida y a las fiestas de moros y cristianos. Y hemos salido alguna vez en las comparsas con la familia.
Pues es súper emocionante, ¿no?, que también tengan unas versiones de las canciones de papá, de esta fiesta. Tengan unas versiones de las canciones de papá, de esta fiesta tan grande que es para nosotros, ¿no?, para los valencianos. Es que es una, no sé, es como son emociones este año una detrás de otra, la verdad. Espera, estaré un temps per a digerir-les, efectivament. Sí. Que no n'hi ha res de Nino Bravo, enguany. Com? Ja ho organitzareu, també. Sí, el año que viene todavía sigue quedando coses, ¿no? Sí. El año que viene vamos a celebrar el 80 cumpleaños de él. Ah. Es una fecha també conmemorativa. I haguera fet 80 anys. Exactamente, el año que viene haría 80 años y entonces tenemos cosas para... Cosetes preparadas, sí. Molt bé. Bueno, yo quería agradecer también por lo de las marchas a Toni Juan, que ha sido el responsable de hacer esto desinteresadamente, totalmente, agradecerle el hecho de hacer estas marchas, Pues sí, la verdad es que nos agraïdem en fet... Què anava a dir? Doncs mira, se m'ha anat el perol, perquè estava jo mirant una altra cosa i se m'ha anat el perol. Ja que estem així en Aielo, se m'havia anat el sant al cel. Com ha sigut, s'ha revolucionat les visites també al museu? Teniu constància de que acudi més gent o la sensació com a mínim? Sí, yo que llevo lo de la Destino Nino, la empresa de excursiones, de rutas, de visitas aquí al museo, reabrimos el museo en mes de abril, ha tenido mucha aceptación, desde luego, y poblaciones de alrededor de Valencia, sobre todo, están viniendo, nos están contratando para venir. Y la verdad es que sí, que ha tenido mucha aceptación, toda la publicidad que se le ha dado todo el año, pues sí que... Altres per a les filles, clar, que suposa el fet que Nino Bravo, que el vostre pare, tinga aquest espai on, bueno, està sempre present, més enllà d'enguany, si bé és impossible no submergir-te, no?, en la seva vida, en el que va ser tota la seva història musical, què significa per a vosaltres? Bueno, el museo lleva muchos años ya aquí en Aielo. Nosotras, estamos súper felices de que tenga un museo, de que esté aquí en su pueblo natal, que sí que estamos más contentas aún porque gracias a este 50 aniversario pues la gente ha tenido más oportunidad de poder conocerlo, y porque hay mucha gente que a lo mejor no lo sabía aún. Claro. Todo esto ha hecho que mucha más gente vaya a venir, lo vaya a tener oportunidad de verlo, y donde mejor puede estar pues es aquí en su pueblo. I tant que sí. Queden poquets dies perquè acabi aquest any Nino Bravo. Ja heu anunciat que alguna sorpresa hi ha per a l'any que ve, commemorar precisament el 80, que faria 80 anys Nino Bravo. Però teniu la sensació interna vosaltres que vos ha quedat alguna cosa per fer o tot està satisfet com toca? Bueno, yo creo que sí, ¿eh? Yo creo que nosotros todo esto nos ha superado las expectativas que teníamos. Es que este año se le ha hecho todo lo que se le puede hacer, ¿no?, a un personaje público y como él, ¿no? Se le ha hecho hijo adoptivo, se le ha hecho hijo predilecto, se le ha dado la medalla al mérito cultural por la Llanita Valenciana, se ha hecho año de Nino Bravo, se han hecho actos, no se puede pedir más, ¿no? Esta noche nos vamos a un espectáculo que han hecho los Melomas, que no sé si... Ah, sí, en parlarem també. Final del programa, sí, sí, sí. Nos vamos porque es el estreno hoy en el teatro principal de... Que tienen las tres actuaciones y está completo. Hasta el sábado y están los tres días ya completos. No ens estranya, perquè coneixen Melomans i coneixen Nino Bravo, i això és una combinació imbatible. Efectivament. Còctel Molotov total d'art, de bona música, bon humor, bona posada en escena. Yo que he hablado mucho con ellos y... Posada en escena. Yo que he hablado mucho con ellos y son muy profesionales. Muy profesionales. Sí, sí. Y sabemos que van a tener un éxito, no sé si internacional, pero nacional seguro que sí. Yo apuesto que va a ser uno de los espectáculos del año. ¿Sí? Apuesto seguro. Hay que ver, quina enveja. Ya lo veremos. Ai, que bé, quina enveja. Ja el veurem. Tenim entès que tornant una miqueta al museu,
la acaben de reformar, podríem, no? I han introduït nous elements? Sí, nous... sí, nosotros decidimos de traer un parte de objetos personales, porque ya más o menos todo lo que era público personales, porque ya más o menos todo lo que era público o de artista sí que lo estaba ya aquí, pero teníamos todavía en casa de la familia, teníamos todavía muchos objetos personales y decidimos de darle también ese toque también personal, de conocerlo, cómo era su día a día, cómo vivía objetos suyos, las maletas, objetos que se traían de la gira de por Iberoamérica. La verdad que... Està molt bonic, està molt, molt xulo i paga la pena fer una volteta. I té objectes i material molt, molt curiós. Que sí. Tu fins i tot m'has assignat una americana. I això te pararia bé a tu. Una americana rosa. Sí, en seguida ho he vist. Ella una americana rosa, i a Joan el rosa li queda preciós. Vaig una camisa blanca amb cosetes blaves, crec. Molt guap. Que això jo no la tenia fitxada, veus? Perquè de les que actua normalment, que sí que li reconeixem el vestuari. També és molt significatiu. Exacte, sí, sí, vestuari. També és molt significatiu, exacte, molt sí, característic, sí, no? el vestuari que portava, que també era molt particular, i aquesta rosa no la tenia fitxada. No, jo tampoc, no sé, jo tampoc perquè el rosa, no sé jo si en els 70 estava... Bueno, pensa que moltes imatges eren en blanc i negre. Això també és de veres. Clar. Perquè les imatges que ens han no quedat sabem, no sabem la tonalitat. A lo millor l'hem mirat. Moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer. Tant de bo parlem l'any que ve, com a mínim, no? Com a prompte, perquè serà el 80è aniversari de Nino Bravo i sempre és una bona excusa i un bon moment per a celebrar la seva música. O sigui, que gràcies i enhorabona. Jo queria dar les gràcies a unes quantes fans que me han pedido, que, bueno, que sempre han estado conmigo i con la família, que durante este año han colaborado mucho con nosotros, sempre han estado presentes. Y quería hacerle ese reconocimiento y pues poner tres nombres por poner, que a nuestra amiga Pepita, que está convaleciente, Amparo Ross, a María Dolores Cañas desde Madrid, no, os siguen en las que he comentado también, siguen en la radio también, así que darle un saludo de parte de la familia. Molt bé. Ahí queda això també. Saludades i agraïdes, gràcies a vosaltres. Gràcies. Molta sort. Pròxima parada, amb Susana Lliberós i Joan Espinosa. Les vesprades de la ràdio da punt. Viu el Nadal en la Diputació de València. Fins al 5 de gener disfruta d'una programació variada centrada en les famílies. No te perdes tot el que hem preparat per a tu. T'esperem en la plaça Manises, al Museu en la plaça Manises, al Museu Valencià d'Etnologia i a l'Escalante. En Nadal, tots junts en casa. Diputació de València, la casa de tots els pobles. Esta semana, en Territori Sonor, ens visita... Margalef. En Territori Sonor, ens visita... Margalef. Hilari Alonso. Perquè és l'ànim més curta i el dia més gran. I Nina Aranda. Territori Sonor. De dilluns a divendres, de 9 a 11 de la nit, amb Jordi Company. Les notícies del teu entorn i l'entreteniment que esperes. Obrir el nostre passaport a la valenciana, avui per anar a la muntanya. Som la radiotelevisió Puput. Som de casa. Esta, te dic, esta que sona. M'encanta. És molt guapa. Però no, però igual que quasi totes a seguir-les, esta a me queda tan, una miqueta, sí, me queda tan. El nostre públic esta sabria seguir-la? No? No, veus, tenim la mateixa sensació tots i tots. Però la coneixo. Sí, me queda tan. El nostre públic esta sabria seguir-la? No? No, veus, tenim la mateixa sensació tots i tots. Però la coneixeu? Però coneixem-la? La coneixem, està preciosa, però pel que siga, me queda bobada escoltant-la i no. És que n'hi ha cançons també per escoltar. Sí. Tampoc és precis. Efectivament, tens raó. No? Tampoc és precis. I escolteu, evidentment, romandrà etern a través de les seues cançons, està la música
la melodia, la lletra, que les coneixem totes, no? Sí. Les cantem, quasi totes, i estaran per sempre amb nosaltres. Però avui, home, doncs ja que estem a la terra que el va veure créixer, també volem conèixer una miqueta més, com comentava, també havia darrere l'artista, com era Luis Manuel Ferri, no? Que es va fer famós com a Nino Bravo. Mira, tinc la solució. Darío Ledesma de Castro ha escrit l'única biografia oficial de l'artista, Nino Bravo, Voz y Corazón, un llibre que analitza com mai la trajectòria de l'artista, també des del punt de vista personal. Voz y Corazón, un llibre que analitza com mai la trajectòria de l'artista, també des del punt de vista personal. Darío Ledesma, a més, ha vist i ha sigut una peça imprescindible en el programa Atenció Mític 70, que pròximament tindrem ocasió de veure per la televisió de punt i en què reviurem la carrera d'artistes ancians d'aquell moment, d'aquella dècada, entre els quals, òbviament, no podia faltar la figura de Nino Bravo. Darío, molt bona vesprada, benvingut. Muy buenas tardes a todos los amigos de Próxima Parada. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial en què estem retent homenatge al nostre amic que mai han deixat de sonar, no? Quina creus tu que va ser la recepta del seu èxit i sobretot que després d'ell faltar doncs ens deixarà un llegat etern? Pues yo creo que son efectivamente las canciones, la calidad de las composiciones que tenía, las letras, la interpretación que él hacía, que era muy personal, pero que también conectaba mucho con él. Conectaba y conecta, si no, no estaría aquí a 50 años de su muerte. Y también ese, creo que ese aura de mito que se ha forjado a su alrededor por el hecho de haber fallecido pues tan tempranamente y que por eso precisamente no pudo llegar a cometer errores, ¿no? Entonces a todos nos queda esa imagen impertérrita de un Nino Bravo joven en los años 70, con pantalones acampanados, con pelo largo, y es ese mito y esa imagen que ha perdurado hasta este 2023. Sí, en ese sentido también... Y es ese mito y esa imagen que ha perdurado hasta este 2023. Sí, i en aquest sentit també volia fer-te que feres un esforç, diguem, si pot ser, naturalment, un poquet de ciència-ficció, perquè, clar, s'ha dit que només es coneix una xicoteta part, no?, del que podria haver sigut la carrera de Nino Bravo, no?, la seva trajectòria. Com hauria sigut, Darío, aquesta trajectòria si haguérem pogut viure-la i escoltar-la per complet? Bueno, lo primero que tenemos, y que creo que eso no es ciencia ficción, sino que tengo la seguridad absoluta, que él hubiera sacado un disco de canciones del folclore valenciano, tipo pues La Mare de Güeta o El Himno Valencia, porque ya lo había expresado que tenía en mente. Después hubiera seguido sacando discos, al menos uno al año, y si no le hubiera acompañado la voz por el motivo que fuera, habría seguido vinculado al mundo de la música como productor. De hecho, ya empezaba a producir a otros artistas. O sea, que haguera estat sempre en primera línia de la música o davant o al mitjà darrere, perquè... I escolta'm, ara que estem ací, va viure poc temps, no?, a Aielo de Malferit, però el seu poble sempre el recordava i sempre el recorda. Com es convertís el fill d'un joier en un artista tan triomfal i estimat? Perquè els seus inicis, Darío, no van ser fàcils, no? No, ¿cómo se convierte? Pues se convierte más que nada con tesón, con sacrificio y con esfuerzo, que era una de sus máximas en la vida. O sea, si uno estudia las declaraciones que siempre hizo en las entrevistas de la época, decía que él quería surgir, pero quería hacerlo por su propio esfuerzo, no porque nadie le regalara nada. Entonces él tenía muy claro que quería dedicarse al mundo de la canción, tenía muchas cosas en contra, por ejemplo su familia, que querían que se dedicara al mundo de la medicina, el padre, pues eso, quería que fuera médico. Pero bueno, al final él apostó por esto y siguió adelante hasta que se le dio una oportunidad. A partir de ahí la cosa fue un poquito rodada. Al principio le costó mucho por ciertas comparaciones que habían con Rafael y tal, pero a partir del Te Quiero en el año 70, el público quedó encandilado de él y encadenó un éxito con otro. Clar, perquè era una època, honestament, amb moltíssima competència, ho acabes de dir d'alguna manera també, però en qualsevol cas, si podries dir-me també quin era l'altre pseudònim, l'altre nom artístic, per què es va quedar finalment amb el nom de Nino Bravo? Sí, és curioso, però en les primeres actuacions con su grupo Los Supersons se conservan carteles en los que lo presentan como Linuel, el loco del twist. Sí, porque en aquella twist. Que era Uy, un... loco del twist. Sí, porque en aquella época, bueno, era
los ritmos de moda, el rock and roll, el twist del Madison, que al fin y al cabo eran melodías para bailar. Ellos se presentaban en bailes para hacer bailar a la gente y se presentaban así como Linuel, que viene de su nombre, Luis Manuel. Después ya en el 68 ellos se presentaban en bailes para hacer bailar a la gente y se presentaban así como Linuel, que viene de su nombre, Luis Manuel. Después ya en el 68, en el año 68 fue cuando Miguel Ciurán, un locutor de Radio Castellar, lo bautiza como Nino Bravo. Home, jo crec que vaig ir guanyant, no? Jo també, i vostès també. Sí, ah, tant, Nino Bravo. Vas a parar. Ara no? Estaríem en el museu de Linuel, el com era això? El rei del twist? No. No mos quadra molt, no? Nino Bravo, molt millor. No, i una de les curiositats de la trajectòria de Nino Bravo és que una cançó tan emblemàtica com Libre, no? O el fet que es llançaren missatges de llibertat, i sobre ella a més hi ha hagut tota classe de llegendes urbanes, no? Com que anava sobre un obrer alemany que volia travessar el mur. Alguna d'aquestes històries és certa? Bueno, en principio la historia del obrero alemán Peter Fester no es cierta por boca del propio como José Luis Armenteros, que era el otro autor de la canción, se quedaron fascinados cuando escucharon esta historia porque es verdad que coincidía casi que dato por dato con la canción. Pero ellos no la conocían cuando la compusieron, se basaron más que nada en la falta de libertad que había en España y en hacer ver a la población y sobre todo a la juventud española que tenían que ser libre. Sí. Te'n recordes que ahir teníem, en dimecres teníem Vicent Aparici, que ja tenen un bagatge darrere, un de dretes, l'altre d'esquerres, si encara ho podem distingir així, no? Que ja no, me pareix que hi ha més matisos, i els van preguntar, vos agrada Nino Bravo? Van dir, home, clar, quina és la vostra cançó preferida? Te recordes quina van dir? I els dos van dir... Libre. I van dir, i més nosaltres sabem el significat perquè venim d'un temps... Vas dir, de tot un himne. Las canciones al final llega un momento en el que ya son del público, pasan a ser del público, sí. Y cada uno las interpreta a su manera y las lleva a su terreno. Entonces, bueno, eso es lo bueno y lo malo también. Un altre dels aspectes, diguem, poc coneguts de Nino Bravo és que no només va ser cantant, sinó que a més... Lo malo también. Un altre dels aspectes, diguem, poc coneguts de Nino Bravo és que no només va ser cantant, sinó que a més també va tractar d'impulsar la carrera d'altres artistes, d'altres músics, des del punt de vista comercial i artístic. Darío, Nino Bravo tenia molt clar que la música, pot ser, vull dir, que ho tenia clar que era una indústria. Diries que tenia aquesta mentalitat empresarial també? Sí, de hecho es una de las facetas clave que yo he puesto de manifiesto en el libro, que no se había tratado tan en profundidad, que es que Nino era un emprendedor. O sea, él, cosa que veía, cosa que quería hacer, la aprendía y la ponía bien, y después montar su propia oficina, que estaba en la calle Isabel la Católica de Valencia, y desde ahí llevaba su carrera, su club de fans, pero también impulsaba artistas de la zona, como por ejemplo el grupo Modificación, que fue el primer grupo de Juan Bau, pero cuando ya Bau se fue del grupo, Nino lo llevó en términos de Modificación, que fue el primer grupo de Juan Bau, pero cuando ya Bau se fue del grupo, Nino lo llevó en términos de representación artística, y luego también el famoso dúo Humo, que fue pues que el que quiso producirles un disco y lamentablemente falleció ese 16 de abril acompañándoles a Madrid. I la mort de l'artista va resultar tot un colp per a la societat del moment, però va deixar palès l'estima de la indústria musical, precisament, dels mitjans, també de la gent. La premsa s'hi va volcar, no?, en aquell moment tan dur. Claro, con la muerte de Nino ocurrió algo inédito en el país, porque sí es cierto que habían ya fallecido otros artistas, pero nunca había ocurrido un caso así en la cima del éxito. Él era número uno en ese momento con Libre, muy querido en España, algo que nadie podía pensar que ocurriera. Y desde ese momento se vuelca publicando todo tipo de noticias, revisando su vida. A veces se dijeron cosas que no eran realmente ciertas, pero bueno, sí es cierto que hubo mucha difusión de su obra en aquellos primeros años. Y después la propia industria discográfica ha seguido homenajeándole con discos homenaje, con versiones. Incluso Luis Miguel llegó a grabar América América con alguna nunca.
Darío, esta pregunta que et faré tot seguit li l'ha feta també a Amparo, a la filla de Nino, però crec que també toca fer-te-la tu. Què penses que ha suposat este 50 aniversari per a redescobrir la figura de l'artista? Pues yo creo que ha sido un año desde mi punto de vista muy bonito para la digamos para hacerle justicia a Nino, porque sí es cierto que Nino contaba ya con el apoyo masivo del público, pero nos faltaban ciertos apoyos institucionales y ciertas de alguna forma pues eso el conde, ¿no? Entonces el que se le haya hecho hijo predilecto de Ayolo de Malferir, hijo adoptivo de la ciudad de Valencia, medalla al mérito cultural por la Generalitat, se le va a conceder un sello que va a salir el próximo año 2024. O sea, para mí es simplemente constatar que la figura de Nino Bravo ha sido un aporte no solamente musical, sino con mayúsculas la historia de España y de Latinoamérica. Entonces, al final es ponerle en el puesto y en el podio que se merecía desde hace mucho tiempo. Doncs sí, senyor. Sí. És un bon resum. I escolta'm, t'agraïm moltíssim a més que hagis col·laborat en posar-lo, ens hagis atès en pròxima parada, en una vesprada doncs, especial dedicada a Nino Bravo. Darío, moltíssimes gràcies, un plaer fort, de veritat, una abraçada. Darío Ledesma, gràcies. Adéu, adéu. Buscando la puerta de contento y sin dudas desperté, recordando aquella calle. Pròxima parada, amb Susana Lliberós i Joan Espinosa. Les vesprades de la ràdio da punt. Una de les coses... Una, eh? Una d'elles. Una d'elles. Sí. Més màgiques de Nino. Una de les coses... Una, eh? Una d'elles. Una d'elles. Sí. Més màgiques de Nino Bravo és que qualsevol dia, a qualsevol hora, des del cotxe, des del casa, tant si plou, tant si neva... Bueno, neva poquet i plou poc. Aquesta cosa. Desafortunadament és així. Sí. Però és igual. Ja tornarà. Però tu, sense Nino Bravo... I tu saps que és Nino Bravo. Perfectament. Sí o no? L'identifiques de seguida. Sí? No cal que tinguem un estat d'ànim en particular. No, no. Sempre encertes. I sabeu que encisa, que convertís cada nota en tot un univers, que toca l'ànima i que fa que realment puga recollir la dimensió del seu talent, ixe que va néixer a Aielo de Malferit, on estem avui en pròxima parada, dels del qual estem parlant-nos. I, per sort, d'aquest talent es queden les cançons, les gravacions i tota aquesta música inoblidable. Això i el talent de tots els artistes que ens fan possible tindre Nino. En que mai. I un d'ells és Felipe Garpe, que és portador en gran part del record d'aquesta veu que qualsevol dia de l'any, com dèiem adés, a qualsevol lloc del món, siga quin siga l'horatge que faça, tots i totes seríem capaços d'identificar. Felipe Garpe, molt bona vesprada. Gràcies. Hola. Per acompanyar-nos. Com estàs? Bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer estar així amb... ...d'identificar. Felipe Garpe, molt bona vesprada. Gràcies. Hola. Per acompanyar-nos. Com estàs? Bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer estar així amb tots vosaltres i amb este públic meravellós que hi ha així al museu. Un plaer. Vinga, un aplaudiment pel públic, doncs. I per a Felipe. No? Gràcies. Quan ha dit Joan... ...portador del virus de Nino Bravo... Ai. Havia pensat jo. Escolta, és no? Que el virus de Nino Bravo és bo. Home, i tant. Això m'halaga molt a mi. Sí. Ser portador del portador virus, del virus Nino Bravo, de Nino Bravo. M'halaga. Però Nino Bravo, encara que els que ens dediquem pues, a cantar i amb la veu mediterrània, pues, cantar cançons, pues, és disfrutar, gaudir, recordant la seua música, les seues cançons, però mai la seua veu, perquè la seua veu és única. Mm. Inimitable. Tu, de fet, Felipe, ja portes 30 anys de trajectòria, però trobe que enguany el recordaràs prou de temps. Enguany el recordaràs prou de temps. Enguany i l'any que ve que tens previst més coses, però...
Però això d'enguany és inoblidable. Jo, a lo tonto, a lo tonto, ja són quasi 40 anys. Ah, mira, havia tallat curt, jo. Havia tallat curt. Comencí molt jovenet. Comença quan començava a caminar. No havia pres la comunió i ja estava cantant. La veritat és que porto fent este l'espectacle de Nino Bravo in Memoriam amb bandes sinfòniques, ara també amb el meu grup de músics, porto 13 anys fent... Hem fet este espectacle pues, en 200, més de 200 de tota Espanya, comptant pues, les més importants pues, com són València, Bilbao, Madrid, Barcelona, Baracaldo, Irún, en fi, per tot el arreu. I ara, en 2024, estaràs a Flumen València també, no? Amb diverses actuacions del espectacle. Amb diverses actuacions del espectacle. Nino Bravo in Memoriam. Sí, estarem tot el mes de gener passant festes. Estarem el dia 10, el dia 17, el dia 24 i el dia 31. De gener, cauen dimecres, són vesprades, dia 31. De gener, cauen dimecres, són vesprades, a les 6:30 de la vesprada. Molt bé. I portaré el meu grup de músics, i sols cantaré jo i tindrem també, com no, imatges biogràfiques per a... De Nino Bravo. Per a que conega... Biogràfiques per a... De Nino Bravo. Per a que conega la gent la història de Nino Bravo. Escolta, Felipe, jo vull sentir-te. Jo crec que... Sí. Jo i tot el públic, no? Perquè només començar el programa, la primera cosa que ens ha preguntat el públic és «Así qui canta?». Tenien unes ganes immenses de que algú... Però quan se'n vaig a Felipe... Apreparau-vos. Bé, doncs... Pues, Felipe... bueno, és un dia així un poquet... estic un poquet agarraet, perquè estem... Què dius, en... ara? Sí. Bueno, és que estem en passereta. Però així anem a donar el 200% per a que hi hagi unes cançons boniques. Però tu que tens virus de Nino Bravo, com és que t'ameten? Virus de Nino Bravo. Com és que t'ameten? Virus de Nino Bravo. Com és que agafes els altres? Apego. Escolta'm, ens cantaràs primer... Cartas Amarillas. La teua preferida i la meva preferida. Ai, senyora. La vostra? També. I molta gent del públic. Sí, ah, que bé. Sí. Que hem triat bé avui. Com pa fallar, eh? Bueno, falles. Imagina't. Escolteu, si falles. Imagina't. Escolteu, si falla una miqueta és que té el virus. L'ajudé. Vinga, això està bé, molt bé. Molt bé, doncs, Felipe, si et vols posar ahir davant, estàs més a gust. Sí, m'he posat vinga. Així, no? Anem. Nosaltres anem fent romans mentre ell passa. Mentre ell se prepara, agafa el micro i ens mostra tot. Tu tens cartes grogues? Tinc. Jo no les guarde. No? Jo algunes. Algunes sí. És que tot trasto fora. Felipe Garpe, Cartas Amarillas. Y te quiero.
Fort d'aplaudiment, que bé, que bé, Felipe Garpe. Les cartes amarilles, que a mi es atendeu una cosa, que està, tenim així els que vinguin al museu, que si no han vingut ja tarden. Exacte. Hi ha un, una tela. Una lona. Una lona. Gràcies, Marina Perelló. Marina Perelló, és que està baix de la lona. Amb Nino Bravo, que ens està assenyalant, Felipe. Ai, és de I fa impressió. No t'havies fixat? No, nosaltres, des de que han vingut, què està dient, mos? Sí. Feu bon programa. Vos estem vigilant, tu. Sí o no? No? A vostès també. Sí. No penseu que... Agrada el programa. Sí. Sí, senyor. Molt bé, Felipe. Escolta'm, fantàstica Cartes Amarilles. Vas guanyar Tincanté 6è concurs, Jo soy Nino Bravo, i has fet concerts i espectacles amb bandes sinfòniques i homenatges a l'artista. Com ha influït en la teua carrera? Jo crec que de forma fonamental, vaja. Sí, bueno, nosaltres quan començàrem a fer els espectacles de Nino Bravo amb bandes sinfòniques, jo ja portava, tres anys fent aquests espectacles. Quan un dia me digueren de presentar-me, tres anys fent aquests espectacles, quan un dia me digueren de presentar-me a Telecinc i fer allí un concurs per a veure una veu que poguera ser dignament pareguda a Nino Bravo. Molt dignament. I molt pareguda. I molt pareguda. I molt pareguda. I per a mi va ser molt, molt especial, perquè parlem de figures també del món de la televisió, com era Maria Teresa Campos, com era Fernandisco, sí. També. Caram, quin planter, eh? Un planter, que tres programes que vaig tindre l'oportunitat de fer allí, la veritat, va estar superbé. Després anaves a Atocha a agarrar el tren i te diuen, Nino Bravo, sí. Nino Bravo. Ah. Sí, és bonic. És bonic, no? És bonic, i a més demostra també, vull dir, tota l'estima que... Perquè recordem que el concert que vau fer a l'Ateneu de València vau haver d'ampliar, perquè allà no donàveu l'abast, estava tot ple. Sí, la veritat és que vam fer dos concerts, vam tindre que ampliar el que eren els dies, i també el teatre principal, que ho fèrem en la banda municipal de València, després en la plaça de l'Ajuntament, també en la banda municipal de València, i per últim en l'Auditori Les Arts, la Reina Sofia, que també gira per un bon amic meu, com és el director, subdirector de la banda sinfònica municipal de Bilbao,
Iñaki Urquizu, que a mi me preguntan en quin director vols que vinga a dirigir la bandera Iñaki, de València. Sí, sí. I jo vaig elegir que vinguera Iñaki. Que a més era el que em va fer les partitures. Caram. Els arranjaments. Molt bé. O sigui que, sí, la veritat va ser molt emocionant perquè cantava Eva també en aquests concerts en companyia meua, Eva Ferri, la filla de Bravo. Sí. I va ser molt emocionant. I va ser molt emocionant. Que bé. Escolta, jo vull tornar a sentir a Felip. Abans que arribem a l'estim, jo crec que sí. Sí, hem d'aprofitar que el tenim així. Fem una cosa, anem a preguntar quina volen, però si no coincidís amb la que hem preparat... Segur quina que vos agradaria? Quina? La Puerta de l'Amor. La Puerta de l'Amor. No jugueu a la loteria. No vinga, quina seria? Noelia. Sí, Noelia, però... Tenim... No. Quina? Ai. Ai, i han clavat la pota a nosaltres també. Tenim preparat... No, perdona que m'he equivocat. No. Noelia volíem posar-la nosaltres així per a fer gana, Gerita. I si fa falta cantar un trosset a pèl, la cantarem. Però la cançó que anem a fer és molt especial, ja que és un veritat. Programa dedicat a Nino Bravo, no podem no cantar l'única cançó que va composar Nino Bravo. Que és la Déu, sabeu? Que sabeu quina Vivir, és. Sí, senyora. Va composar Nino Bravo. Que és la Déu, sabeu? Que sabeu quina Vivir, és. Vivir, sí, senyora. Vivir. I saps molt bonica, també, és, no? És l'única que composa ell en companyia de Pepe Juesas, el seu guitarrista i mà dreta, sí. I per això hem escollit esta cançó. Vivir. Bé, mentre es prepara... Amb tots nosaltres, amb tots vostès... Felipe... Esta cançó. Vivir. Bé, mentre es prepara... Amb tots nosaltres, amb tots vostès, Felipe Garpe... I mira, mentre Felipe va preparant-se... aprofitarem per a preguntar-li a la portaveu del públic, a altra volta, Rosana li diuen. Sí, sí. Benvinguda, gràcies, de nou. Escolta, que... Rosana ha fet així en el cap quan li has dit portaveu. Li diu... Sí. L'anterior actuació li ha agradat? A mi m'encanten totes les de Felipe. Esta encara li agradarà més. Claro, però això vaig a veure-lo tot expuesto. La última m'ha quedat en les ganes, a Bocairem. Ah. No, però ara el tens ací davant. Doncs per a Teresa i per a totes i tots vostès, Vivir. Aquesta parada continua. Endavant, Felipe. Pensar en el passat i ser feliç. Ser feliç. Hablar con uno mismo y sonreír. Soñar que entre los hombres hay amor, hay amor. Es vivir. Llorar porque te aflige un gran dolor, gran dolor. Luchar por conseguir una ilusión, qué ilusión. Reír porque la dicha te alcanzó. Es vivir. Pensar, hablar, soñar. Llorar, luchar, reír, sentir, amar, sufrir, pensar, hablar, soñar, llorar, luchar, reír, sentir. Beber en las pasiones, caminar siempre adelante, aunque tengas que sufrir. Eso es vivir. Sufrir. Eso es vivir.